Entre el correcuita de cada dia, aturem-nos a respirar. Deixem que la saviesa ens dugui aire fresc al pensament. Saviesa concentrada. Un respir enmig de les tensions de cada dia. Avui us explicaré una rondalla. Es tracta d'una eruga que anava caminant en un dia bastant assolellat cap a una muntanya. Quan una llagosta bastant curiosa i amb els ulls sortits li va preguntar que a on anava. Sense deixar de caminar, l'eruga va contestar: "Vaig somiar que pujava la muntanya i des d'allí veia tota la vall, una vall vella amb una catifa verda i molts arbres plens de fruits saborosos. Em va agradar el que vaig veure i vaig decidir realitzar el viatge." La llagosta li va dir: "Deus estar boja, com arribaràs allà dalt? Per a tu un toll és com un llac i una pedra com un pujol infranquejable." Però l'eruga no li va fer cas, va seguir cap endavant. Més endavant també es va trobar amb un talp, amb el que gairebé ensopega. El talp li va preguntar que on anava tan precipitada, al que l'eruga li va respondre que havia somiat amb una vall molt vella coberta d'un mantell verd i amb arbres fruiters. El talp li va dir que els somnis, somnis són, i que hauria de veure la dura realitat, que ell sempre hagués volgut tenir la vista de les àligues i volar com elles, i no obstant això, aquí estava, solcant túnels tots foscos. "Vagi, vagi, ratolí pessimista i trist", li va dir l'eruga, i va seguir la seva lenta marxa sense fer cas a aquest vell talp. Una aranya penjava d'una branca i s'engronxava sobre la seva tela. En veure l'eruga, que caminava com si algú la perseguís, es va posar davant d'ella. "On vas tan de pressa? On està el foc? Però d'on ha sortit aquesta bestiola? No sé si menjar-te o no, però avui ja he esmorzat, així que et deixo seguir el teu camí, però que sàpigues que no aniràs molt lluny." Una granota va ser la següent a adonar-se de la increïble carrera de l'eruga i, igualment com tots els altres animals, li va aconsellar desistir. "Mai podrà realitzar el teu somni", li van avisar tots. Esgotada i sense forces, l'eruga va parar per descansar i va construir un lloc en el qual pernoctar. "Demà estaré millor", va dir just abans de quedar-se adormida. Es va quedar tan quieta que semblava morta. En assabentar-se de la notícia, els animals de la vall van anar a veure les seves restes. "Fixeu-vos, aquí està el més boig, el que havia mort per un somni." Mentre l'eruga dormia en el seu refugi, de sobte la construcció es va trencar i va sorgir una vella papallona que va sortir volant cap a la muntanya complint així el seu somni. Tots s'havien equivocat. Qui podia pensar que aquest animalet verdós, que s'arrossegava lentament pel sol, anava a ser una vella papallona? Què podem aprendre d'aquesta rondalla? Sempre hem d'intentar aconseguir els nostres somnis. I si veiem que no podem, tal vegada tinguem de detenir-nos per fer un canvi radical en la nostra vida. No oblidem que l'èxit en la vida no es mesura pels assoliments, sinó pels obstacles que hem hagut de superar en el camí. Les dificultats, els problemes, els conflictes que se'ns presenten en el viure diari no poden ser una excusa per justificar una vida trista, empobrida i sense futur. Els somnis es poden aconseguir malgrat les dificultats amb les quals ens trobem, com li va ocórrer a l'eruga en trobar-se amb els animalons que volien desanimar-la. Si observem la història de personatges que han transcendit a la fama i la immortalitat, ens adonem que la gran majoria, per no dir tots, han tingut grans dificultats que van saber manejar i enfocar com a oportunitats per aconseguir l'èxit de les seves vides. Pintors, presidents, esportistes, directors, famosos que no es van sotmetre a les dificultats. I si mirem el nostre entorn, segur que hi trobarem gran quantitat de persones amb moltíssimes dificultats que, una vegada superades, s'han tornat millors, més amables i comprensives, més pacients i cada dia més disposades a afrontar amb valor qualsevol situació fins a resoldre-la. Els obstacles actuen com a motors sorollosos que ens impulsen a canviar i adaptar-nos. Els processos de canvi i adaptació generalment dolen i creen conflicte, però obren la porta a noves experiències, a nous reptes, al creixement personal.
Els psicòlegs ens diuen que el cervell necessita obstacles i dificultats per desenvolupar-se. Tots tenim capacitats per adaptar-nos al canvi, però no sempre comptem amb les habilitats per desenvolupar els processos, perquè sense esforç no es desenvolupa res. Quan no tenim l'habilitat per saltar un obstacle o resoldre un conflicte, fàcilment entrem en depressió, ansietat o estats emocionals negatius que ens fan més difícil vèncer l'obstacle. Què fer llavors? Diu un proverbi xinès: no es poleix el diamant sense fregaments, ni l'ésser humà sense patiments. Els obstacles són oportunitats i per això hem de prendre decisions. Enfront d'un obstacle analitzem els pro i els contra, d'afrontar o evitar el problema. Examinar les creences que ens produeixen sofriment i no ens deixen créixer ens ajuda a derrocar certes hipòtesis que ens impedeixen superar un conflicte. En una situació de conflicte ens desgastem, consumim més energia, dormim menys. Convé mantenir i reforçar hàbits de vida sans que ens ajudin a cuidar la nostra salut i al mateix temps a constatar que tenim control sobre la nostra vida. Si actuem amb egoisme enfront d'un obstacle, tard o d'hora la situació es tornarà contra nosaltres i l'única cosa que farem és postergar i complicar el problema. Hem d'afrontar l'obstacle amb ètica i no perdre l'enfocament correcte. També hem d'assumir l'obstacle com un repte. El millor que podem fer és enfrontar l'obstacle amb cert optimisme, acceptant que és una oportunitat per aprendre. Aquesta actitud ens permet resoldre els problemes amb llibertat i confiança dins de les nostres possibilitats. Recordem sempre que l'èxit s'aconsegueix per les persones que decideixen continuar caminant malgrat els obstacles que trobin. Senzillament, veuen la vida d'una manera diferent perquè així s'ho han proposat. Alguns veuen un obstacle com la gran oportunitat i uns altres ho veuen com un desastre. La pregunta és: en quin grup estem? Ara podem seguir amb la seguretat que ho veurem tot amb més encert. Us convidem a gaudir una altra estona de saviesa concentrada, un respir enmig de les tensions de cada dia.